Hola, xics i xiques! Mireu, anem a repassar Àsia en el nostre llibre. Primer anem a veure els límits d'Àsia. Mireu, al nord d'Àsia està l'oceà glacial àrtic. Al sud està Oceania i este és l'oceà Índic. A l'est està l'oceà Pacífic. Si continuarem per ací, arribaríem a Amèrica. I a l'oest està Europa, el vell continent. Ja sabeu que Àsia és el continent més gran de tots i que allí viu gairebé la meitat de la població de la Terra. Si posarem ací damunt totes les persones de la Terra, la meitat viurien en este trosset. Què vos pareix? És molt fort. De fet, l'altre dia vos vaig dir que la Índia era el segon país més poblat del món i no vos vaig dir el primer. El primer és Xina. Molt bé. Repassem un poquet el que vam veure l'altre dia. Vam veure els cràters misteriosos que hi havia a Sibèria, esta regió de Rússia. Vam veure l'exèrcit de terracota, els guerrers de Xi'an, i la muralla xina, que havia arribat a tindre 21.000 quilòmetres. Vam passar per Iran i vam visitar la Persèpolis, que són les ruïnes d'una ciutat. Què més coses? Al sud vam veure la Índia. Ja vos dic, el segon país més poblat del món, la seva capital Nova Delhi, i vam dibuixar el Taj Mahal, ese regal d'amor que li va fer un emperador musulmà a la seva dona quan va morir. I avui què anem a fer? Doncs avui el que anem a estudiar és este animal tan graciós, l'ós panda. No vos pareix una monaeta? Sí? Vinga, anem a veure què coses podem aprendre sobre ell. Prepareu un full i anem a dibuixar l'ós panda. Hola, xics i xiques! Esteu preparats per a dibuixar un os panda? Sí? Primer anem a escriure les coses que sabem sobre els ossos panda. Què penseu que serà? Un animal vertebrat o invertebrat? Molt bé, és un animal vertebrat. Té ossos de columna vertebral. Si no, com es sostindria un animal tan gran? Què penseu que és? Ovípar o vivípar? Què naix del ventre de la mare o d'un ou? Molt bé, és un animal vivípar. Naix del ventre de sa mare. De fet, tenen un embaràs d'uns 5 mesos i solen tindre soles una cria o dues. Són mamífers, alleten, alimenten, amamanten a les seues cries un any. Com té el cos? Cobert de pèl, veritat? Té el cos cobert de pèl. De quins colors? Negre i blanc. Molt bé. Heu de saber que poden mesurar fins a 190 centímetres. Això és com una persona de les altes. I solen pesar entre 70 i 125 quilos. Si voleu posar-ho, ho posem. 190 centímetres d'altura i 70 o 125 quilos de pes. Ja sabeu que l'altura se dona en centímetres i el pes en grams o en quilograms. I ara sí, anem a dibuixar-lo. Anem a fer un dibuix de panda molt, molt senzill. Dibuixarem primer un gran oval, que serà el cap del nostre panda. Anem a dibuixar-li unes orelletes i a pintar-les de negre. Una per ací i una altra per ací. Mireu, els pandes tenen unes taques en els ulls.
Tenen com una careta un poc trista. Vaig a pintar-los tot de negre, val? Encara que haguera estat bé deixar-li un poquiu blanquet. El nas, xicotet. Una taqueta negra. Ara anem a dibuixar-li un cos molt xicotet, com si fos una U, val? I així, un bracet, un altre bracet, i així les potetes, o les cametes. Anem a pintar els braços i les cames de negre, en realitat són potes, veritat? I ja tindríem el nostre panda. Ara podeu posar-li algun detall en color roseta per a fer-li els moflets, sense oblidar fer-li la sonrisa, val? I què més podríem dibuixar-li? Què mengen els pandes? Sabeu què mengen? No ho hem posat, això sí que és important, vaig a posar-ho ara. Ho poso així. Són omnívors. Vol dir que mengen de tot, però, sobretot, mengen bambú. Els encanta el bambú. Diuen que podrien estar hores, 3 hores, que podrien no, que estan la meitat del temps menjant bambú. Doncs podem dibuixar per així unes barretes de bambú en unes fulletes. Una per així, una altra més baixeta per així. I si voleu una altra per així. Una rameta i una altra rameta. Val? I ja tindríem el nostre panda menjant bambú. Espero que us hagi agradat i que aprengueu coses sobre els pandes. Us deixaré un vídeo en la descripció per a que els pugueu veure. Adeu!